Què tal, amics i amigues confiscats, ja ho veieu. L'altre dia us vaig explicar per què la Mare de Déu de Montserrat és negra. Avui us explico per què hi ha moltes imatges de la Mare de Déu de Maria que porten una bola. Algú pot pensar que és la bola del món, però no ho és. Per una raó, perquè la imatge de la Mare de Déu de Montserrat és del segle XII i quan es va descobrir que la Terra era esfèrica, doncs va ser el 1492 amb el viatge del bon amic Cristòfol Colom. Per tant, anem a veure quin significat té. Doncs el significat és el de poder. És el poder que té Maria amb nosaltres per poder-nos ajudar, per exemple, en la nostra vida diària, quan li demanem coses. També se'l coneix per orbe, globus imperial o globus cruciger. Aquí tenim, per exemple, aquest poder, no? És el poder que significa aquesta bola. Ja la portaven, per exemple, els emperadors. L'emperador Bizantí XI al segle VII, l'emperador Carlemany, aquest símbol de la bola, el poder. Els comtes, Ramon Berenguer, també Jaume I, el rei Ferran. I quan porta una creu la bola, se la coneix com a globus cruciger, que després ja generalment moltes vegades només la porta Jesús, que vol dir que és el salvador del món. Aquí, per exemple, tenim la Mare de Déu de la Gleva, que en porta una, o la Mare de Déu del Coll, a Osó, que també en porta una. O també la Mare de Déu del Vilar, que en alguns casos també podria significar, fixem-nos, un fruit de la terra. Recordem que la Mare de Déu del Vilar es venera a Blanes i que no només a Blanes viuen del turisme, sinó també de la terra, i són coneguts els que es dediquen a la terra a Blanes com a terra sants. L'altre dia se'ns va colar per aquí la Mare de Déu del Vinyet, i fixeu-vos que la Mare de Déu del Vinyet té aquí un braç tallat. Per què? Us ho explicaré en el pròxim vídeo tutorial, aquí, confiscats. Espero que us hagi agradat aquesta explicació d'avui. Adéu-siau, que vagi bé.